Doncs moltes gràcies per aquest reconeixement. La veritat és que tots nosaltres estem molt contents i quan dic tots nosaltres és perquè en cap moment he pensat que això fos un reconeixement a la meva persona, sinó en el grup en el que jo tinc la sort de treballar. Avui en dia la recerca no es fa mai d'una forma individual i sempre és un grup de gent que treballa junts per intentar respondre les preguntes que poden ajudar a la ciutadania, és a dir, fer aquesta translacionalitat per ajudar a la gent. Jo crec que el reconeixement és perquè el nostre grup té una forma una mica particular de treballar, que és un grup que molt generós, en el que ràpidament ens passem la informació, és un grup amb molta il·lusió, amb molta alegria, i tot això fa doncs, que ens trobem amb un grup d'amics que treballem junts i que ens fem preguntes i intentem buscar respostes junts. Per tant, un altre dels tòpics quan donen un reconeixement és que hom espera que es donin les gràcies a molta gent i el que no vull fer és nombrar a ningú perquè hi ha tanta gent a la que li devem tantes coses que segur que me'n deixaré algú. Jo ja sé que els meus amics no esperen que jo els hi vagi donant cops a l'esquena i dient lo bons que són, però és que no vull entrar a nombrar una persona determinada, o dues, o mil, perquè és que en són molts els que realment ens han ajudat a tots nosaltres. I en aquest sentit, doncs, la promesa és que continuarem endavant mentre mantinguem la curiositat, la il·lusió, mentre continuem tenint dubtes i pensem que podem ajudar a la gent. I per tant, en nom de tot el grup, moltíssimes gràcies a tots.